El paisatge de la Barcelona dels anys 60 estava a mig camí entre el camp i la ciutat, una imatge molt diferent de l'actual i que ha quedat en la memòria històrica gràcies a les fotografies de Xavier Miseracs. El Museu d'Art Contemporani ha organitzat una exposició que recull una part de les gairebé 400 imatges que componen el llibre Barcelona Blanc i Negre i que Miseracs va dedicar a la ciutat. Podemos descubrir los cambios que ha experimentado la ciudad, podemos descubrir los cambios de la gente. Por ejemplo, hay alguna foto que puede definir la gran emigración del campo a la ciudad. Podemos ver cómo se vivían los barrios altos, los barrios burgueses, y en los barrios de chabolas. I tot en primera persona, perquè endinsar-se en l'espai expositiu és fer-ho alhora en uns carrers de mentida molt reals, on els protagonistes de les fotografies sembla que cobrin vida perquè deixen veure les tramoies al més pur estil teatral. Luego hay una sala, que es una plaza, y en esa plaza los personajes hacen un gran collage de cientos de imágenes para producir realmente una sensación de lo que era la ciudad en aquel momento, y el visitante tiene la sensación de que en la práctica él está junto a ellos. Realitat i ficció combinades en una obra que surt a la llum després de 4 anys guardada al fons del MACBA dedicat a Miseracs i que es pot visitar fins al 27 de març.